Vic, província de Barcelona, comarca Osona, població 47.630 habitants. Destacat. No es pot parlar de Vic sense fer referència al mercat. El mercat dels dissabtes, el mercat dels sentits, el mercat medieval. Vic ha fet de la seva oferta comercial un gran potencial complementat per una rica oferta gastronòmica i s'ha convertit en un referent més enllà de la zona d'influència. El visitant troba una ciutat acollidora i viva, una ciutat de serveis i de contrastos, on la modernitat i les últimes tendències conviuen en harmonia amb grans arxius i edificis històrics i espais com el Museu Episcopal de Vic. Que ofereix una magnífica col·lecció d'art medieval, amb pintura i escultura del romànic i del gòtic català, a més de col·leccions d'orfebreria i art litúrgic. Imprescindible. Tastar els embotits, especialment el fuet de Vic. Visitar la catedral de Sant Pere. Veure els casals dels voltants de la plaça Major. Fer la ruta del pintor Cert. Visitar el Museu Episcopal de Vic. Festa Major, finals de juny, principis de juliol. Hi ha l'Agrupació de Sords de Vic i Comarca, fundada el 1972.